Segueix. Segueix bategant. Segueix. Segueix respirant. Segueix sentint, despertant, descobrint. Segueixes estant viu. Tan viu que del fang ets i al fang tornes. I et dono forma. Et vertebro. I amb mi teixeixes una vida. Segueix. Segueix aquest fil misteriós que no saps mai on et porta. Segueix-me el fil i cus tot allò que et fa persona. A veure, talla això, talla, Marc. Es pot saber què fa aquest maniquí arribant tard? És que no m'ho puc creure. Portem mesos preparant aquest espectacle? A veure, noi, d'on vens? És que no és tan difícil. Tenim un rellotge que fa 4x4 aquí. No ho sabies que era 2:15, això? Mare de Déu, jo així no puc treballar, eh? A veure, parli tu, que jo m'enervo. Es pot saber qui t'has pensat que ets tu, eh? Per espatllar-nos aquest espectacle? Què vols, que et posem a una botiga on no hi passi mai ningú a l'aparador? És això el que vols? Mira, què us ensenyen a l'escola? És que no ho entenc. A veure, tirem endavant, que ara ja hi som, ara no podem parar. Tirem-ho endavant, això. Molt bé? Tirem-ho endavant, doncs. A veure, anem a posar-hi color. Color? Quin color? Un color que tingui tacte. O un color que sigui foc. I un color que doni llum. Un color que doni vida. Com? Que no et vols posar la jaqueta? Aquest és inútil, jo? De veritat. Posa't la jaqueta. Hem dit un color que doni vida. Tampoc? Molt bé. Doncs li donarem a un altre. I a tu et donarem un color que doni alegria. Què? No volies fer el pallasso? No t'ofenguis ara. Passeja't, tard i fent el pallasso, que és el que tu volies, oi? Doncs au, que tothom et vegi. Vinga, desfila per aquí davant. Aprofita avui, que és el dia de la moda. Què et sembla? Li deixem això? Li deixem amb l'alegria. I nosaltres ens en anem a veure moda de debò. Seguim el fil! Au, vinga tots plegats! Anem a la plaça de les Monges, travessem el carrer dels Sastres i visitarem un món nou, glamour, moda, fashion i tot de dissenyadores locals. La rumba
me está llamando. Bongo, dile que ya voy, que se espere un momentico mientras canto un guaguancó. Dile que no es un desprecio, pues vive en mi corazón. Mi vida es tan solo eso, rumba buena y guaguancó.